tornat a veure el tema, ja que nosaltres no estàvem així, i a més volem afegir que nosaltres no és sols TV3. Nosaltres les televisions en la nostra llengua les volem totes. Per tant, volem també IB3. Volem en aquesta moció també traslladar l'opinió de molts veïns de la Pobla Llarga que des de 1983 veien a casa TV3 amb normalitat i el Partit Popular, mostrant novament intolerància que nosaltres mai comprendrem cap a la nostra llengua, ens va llevar TV3. També volem afegir que durant el govern socialista de ZP haver pogut fer alguna més des de l'Estat i no se va fer. S'ha recollit firmes, s'han fet molts actes sobre aquest tema i ara que tenim un nou govern a la Generalitat s'obri una nova esperança de recuperació tant de TV3 com de veure per primera vegada IB3. Voldré llegir un article de la Carta Europea de Llengües Minoritàries, article 11.2. Les parts es comprometen a garantir la llibertat de recepció directa d'emissions de ràdio i televisió dels països veïns en una llengua practicada sota una forma idèntica o pròxima d'una llengua regional o minoritària i no oposar-se a la retransmissió d'emissions de ràdio i televisió de països veïns en tal llengua. Segons que han assenyalat els organismes del Consell d'Europa, aquest compromís comporta no sols eliminar obstacles, sinó també adoptar mesures positives dirigides a garantir la llibertat de recepció directa de les emissions de televisió entre territoris veïns on es fa servir una llengua regional o minoritària en una forma idèntica o pròxima. Per tot això, presentem al ple següents acords. Instar al govern a garantir les emissions de totes les televisions i ràdios realitzades total o parcialment en la nostra llengua pròpia en el conjunt del domini lingüístic. Instar al Consell a arribar a un acord de reciprocitat amb la Generalitat de Catalunya i el govern balear pel que fa a les emissions de TV3 i IB3 i els altres canals públics catalans i balears i les futures ràdios i televisions públiques valencianes, que permeta que tots siguin rebuts en el conjunt del territori valencià, català i balear. Instar al govern de l'Estat a facilitar l'aplicació a l'interior del territori de l'Estat de la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, amb especial atenció al que disposa el seu article 11.2. Transmetre aquests acords al govern de la Generalitat de Catalunya, al govern balear, al govern de la Generalitat Valenciana, al govern espanyol, a la Comissió Europea, a la mesa i als grups parlamentaris del Parlament Valencià, a la mesa i als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a la mesa i als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats. Gràcies. Bé, en primer lloc, dir que nosaltres no li diguem a vostè quin canal ha de veure en la televisió i quin no. En canvi, vostè, novament, el seu partit, diu als veïns que no poden veure TV3. Jo per internet. No tots tenen internet. En segon lloc, dir que aquest govern ja ha complit la promesa electoral de la televisió valenciana. Vostè pot haver publicat al do com la llei de reapertura de Canal 9 ja està en marxa. Per tant, la moció ja està en marxa. És cert que no s'ha continuat el 9 d'octubre, però no estava plasmat en ningú document de pacte il·legal, són unes declaracions d'alguns dirigents que van dir que estigui el 9 d'octubre. No va formar part de l'acord, perquè formava part de l'acord de recuperar el Canal 9 i va recuperar-se. A partir del maig tindrà vostè Canal 9. Afortunadament. A partir de quan? A partir del maig. I no, com? Retira-ho dit. Però això és el que diu la llei. Després, s'ha dit repetides vegades, tant vostè com el Partit Popular, que els repetidors eren il·legals. Comunicar-los que si no s'han enterat que Acció Cultural del País Valencià ha guanyat totes les sentències que s'han interposat. Totes. No eren il·legals. Ara n'hi ha un però no n'hi havia en principi. Després, dir-li que, evidentment, TV3 té denúncies de sindicats, també les té Televisió Espanyola. Té moltes denúncies de sindicats, i la vegem. No ho veig en queixar-se perquè vegem Televisió Espanyola. Per acabar, agrair al Partit Socialista i Esquerra Unida que aposten per la pluralitat i per tan fàcil, tan senzill com agafar el comandament i divulgar per la vetja i qui no, i que la sector dona suport als veïns que sí que poden veure